Algun grup? No? Bueno, jo simplement volia comentar que volíem incloure el punt ICE per una raó, diguem-ne, de coherència. Nosaltres vam recolzar la petició de 2.300.000 euros per a poder afrontar la inversió i això va ser, crec que, als 4 dies de rebre la documentació, i ha sigut una vegada més el tema de sempre empreses haver d'aprovar coses que després diu que si no s'aproven, quan s'aproven es perd la possibilitat de beneficiar-se d'una subvenció. Vull dir, és raonable que l'oposició que ha dipositat la confiança en els tècnics, en l'equip de govern, reclame informació, tota la que convinga. Vull dir, és elemental, vull dir, perquè nosaltres hem de respondre de cara a la ciutadania per què obertament facilitem una inversió de 2.300.000 euros sabent que en molts casos és totalment electoralista. És a dir, se podia haver fet d'una altra forma, se podia haver fet de forma parcial, perquè clar, estem parlant que igual anem a canviar tot l'enllumenat públic, no sabem molt bé en quines condicions quedarà, en algunes poblacions inclús comentaven raonant en altres companys pues, bueno, que igual hauria sigut més raonable fer-ho de forma parcial, haver observat, per exemple, allò que vos comentàvem de les zones que donaven a l'horta, el tema d'aquell tipus d'il·luminació que repelia els mosquits, és a dir, no calia fer-ho tot alhora i gastar-se 2.300.000 euros, però no obstant això, nosaltres ens vam donar el suport perquè es movia la nostra inquietud ecologista i pensem en qualsevol cas que és bo per al poble, tot i saber que és una mesura totalment electoralista.